Bon dia, soc l'Adrián, el cap del grup de BioPinSat del projecte CanSat, que consisteix en fer un minisatèl·lit que serà llançat per l'UPC. Els principals objectius d'aquest projecte són analitzar la pressió, la temperatura i l'actitud del llançament i, en el nostre cas, veure si els factors del llançament afecten al creixement de les nostres plantes. Hola, soc l'Anna, la programadora de l'equip, i m'encarrego principalment de la missió primària, que aquesta consisteix que, mentre el CanSat està caient, obtengui dades de la temperatura i la pressió amb el sensor BMP 280, i aquest és un exemple de la programació que tenim. Hola, jo soc Fàtima. Jo soc la Sara. I planifiquem el nostre projecte, que té una missió secundària a més d'una primària. Aquesta consisteix en analitzar l'evolució d'una planta a l'incidir en ella diferents factors del llançament. Actualment hem plantat 10 llavors que en 12 dies han crescut 7,85 centímetres en unes condicions naturals, és a dir, llum solar, temperatura natural, ambient. Farem 3 grups de llavors, de les quals unes es plantaran a l'institut i mantindran les condicions naturals, unes altres s'experimentaran amb elles i les últimes se'n llançaran en el CanSat. Hola, jo soc l'Ingrid i durant el nostre projecte hem anat creant experiments pel llançament del nostre paracaigudes creats a partir de bosses d'escombraria de diferents mides i formes. Hem anat observant els factors de velocitat i resistència tant als paracaigudes octogonals com als semisfèrics. La millor opció ha sigut el paracaigudes octogonal amb l'spin-hole i aquestes han sigut les mesures definitives. Hola, soc la dissenyadora de la carcassa del CanSat i he utilitzat el Tinkercad, que és un programa de disseny de 3D. Ens hem basat en un model concret al qual hem fet modificacions. La carcassa consta de forats en forma d'arbre perquè estigui ventilat i d'un tap per tancar l'estructura.